cuines vulgars i infames no tenen pas cap virtut, però guiades pel meu talent i el meu enginy, el meu regne arribarà a la plenitud. Ja sé que sou uns xics sapastres, no teniu ni cervell ni raó. Si voleu caminar sobre els altres, més val que pareu atenció. Potser no noteu la pudor, no sentiu la ferum reial. Us parlo d'una successió. Si la pífia serà el teu final. Preparats per un cop llegendari, ben aviat novetats guaitareu. S'acaba una era, la nova us espera. I quin paper és el que ens resta? Escolta el teu mestre. Ja sé que no escau fer-vos fer d'esclau, però us veureu àmpliament compensats. Tinc uns càrrecs que us faran fer esclats. Preparats! Preparats, estarem preparats. Per què? Per a la mort del rei. Està malalt? No, ruc, el matarem. I en Simba també. Oh, quina bona pensada! Qui necessita rei? No volem rei! No volem rei! Idiotes! Sí que n'hi haurà de rei. Però no has dit. Jo seré el rei. I si em seguiu, ja no caldrà que patiu. Oh, sí! Ja sentir-se amenaç per un líder que ens fa tanta por. D'antuvi quedeu avisats que estigo greument la traïció. Teniu un futur ple de glòria si no oblideu qui mana aquí. Això sí, feu molta memòria. No fareu un sol pas sense mi! Preparats amb les vostres rialles, preparats amb els dels malvats. Poseu-hi passió a la vostra missió, sereu-me venjança, tingueu esperança. Un rei absolut, respectat i temut, astut, elegant, refinat. La corona deixant al meu cap. Preparat. La corona deixant al seu cap. Preparat.